A Igualada, un equip de gent treballa cada dia per donar atenció integral a la gent gran i a les persones amb dependència. Ho fan des del Consorci Sociosanitari d'Igualada, un organisme creat per l'Ajuntament i el també Consorci de Salut i Social de Catalunya, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones que perden autonomia a mesura que es van fent grans. El centre de dia és un servei de suport a les persones amb diverses dependències per ajudar-les a recuperar o millorar la seva autonomia personal i social. De dia ofereixen atenció mèdica, terapèutica, psicològica i sociocultural individualitzada per facilitar la vida diària i perquè els usuaris i usuàries puguin seguir vivint a casa en el seu entorn familiar habitual. Tots ens fem grans, de manera diferent, però amb un mateix desig: viure bé, amb tranquil·litat i al costat de la gent que volem. El Consorci, cada cop més gran, cada dia amb els més grans.